Ens fa una especial il·lusió aquesta nit tota la part musical, tota la part d'escenari. Ens fa una especial il·lusió perquè l'hem mimada tot l'equip molt intensament. Per exemple, per començar volem presentar la companyia de ball d'una dona prou coneguda que va néixer a Sevilla, al barri de la Macarena, que als 12 anys ja va debutar com a bailaora al Tablao El Guajiro de Sevilla, que als 63 representava Espanya, representava Espanya al Teatre de les Nacions de París, que als 67 va fer la seva primera pel·lícula, Espanya otra vez, que al 80 es va integrar al Ballet Nacional com a artista invitada, que al 82 va interpretar el paper de gitana Mairena a l'obra Coronada i el Toro, de Paco Nieva, etc, etc, etc. Aquests dies és a Barcelona, amb la seva gran companyia de ball, presentant El Surt i la Patenera al Teatre Victòria de Barcelona. Ella presenta ara un fragment d'aquest espectacle, La Petenera, amb Juan Quintero i tota la companyia de ball. Ella és Manuela Vargas. Tan pronto como se acaba, porque
porque hizo le ha tocado. Si sole hai tu marca, a quien busca tener, dime si tu camino es tu sitio.